Geroni! Jesús! Gràcies! Jo tinc 10 caps de bestiar gros, una gran casa i 2 vinyes. I això no et tenta? Per què esta cara de pebrot i de tomata ni per tot el món? Sento que mon cor s'arbora amb flames de sant amor i que mon rostre s'acolora de benaurança i de temor. Soc Josep de Natzaret. Tot i ser de Sant Reial, soc d'humil professió i no crec que pugui jo aspirar a un lloc tan alt. Oh, Josep de Natzaret, vostra virtut Déu premia. Voleu per muller Maria? Sí, mon goig és cert, senyor. I vos, Maria, voleu Josep per vostre espòs? Sí, mon esperit commós es flecta davant de Déu. Per als designis més alts, Déu ha volgut vostra unió i els segles daran raó d'aquests moments solemnials. Que el cel sigui amb vosaltres benigne i no us manquem la terra la llum de la gràcia de Déu. La teva ànima és meva. D'aquí un any just, en aquest mateix lloc i a aquesta mateixa hora, vindré a cercar-te. A tota hora, em botzinen les orelles aquelles paraules de ritme. Pobre pare meu! I vos, no esteu ben empenedit d'haver donat l'ànima al diable? Empenedit. Empenedit i avergonyit, que no goso ni mirar la llum del dia. Pot tenir esperança? Mireu si pot tenir esperança, que jo us dic que ho salvaré. Qui sap, pare? Tingueu esperança. Potser Déu parla per boca d'aquest gentil minyó. A sentir què va dir? Va dir, gentil minyó. Mira que si... Reina! Com t'atreveixes a aquest portal a arribar? El poderiu i la força. Has cregut ser Satanàs? Per mare, heu estat triada, a ser casta sense igual, i amb vostre sí virginal, el fill de Déu intestada. I t'ha agafat tot el foc d'aquest xal. Per què n'ha de caure el platalló? Perquè no I com si de sobte aparegués la llum del dia i el sol i l'alegria, i com si el dia, el sol i l'alegria fossis tu. Ai! Que no puc fugir! I no hi pas per falta de ganes, sinó que se m'han rovellat les frontisses! Ràbia! Ofega la teva ràbia! I amagueu-vos, tu i els teus, entremig de les tenebres i en el pregón de l'infern! No m'havies conegut, eh? Ho confesso! Doncs si he pogut enganyar-te tu, que ets tan maliciosa i tan astuta, aquest cop sí que estic ben segur que aquells maleïts bailats no em coneixeran i els faré caure en el parany. Veus, fill meu, aquí estaran ben enterrades les 5.000 unces d'or, però que no les toquis fins al dia de la meva mort. No, ningú les tocarà! Ningú em veu. A la 1, a les 2 i a les 3. Clavada en quedi! Mare, que forta l'he clavada! Vejam si ara no la podré treure. No puc! Ai, Cristo, me la sento les potes dels peus! Ai, que la terra tremola! Ai, la mare! Lloguer! Lloguer! Oh!
braç o lloquet. Ai, aquest cop sí que vaig mal parar perquè estic envoltat dels quatre cantons. Ara sí que se us ha acabat. Ara sí que jo el riuré. Apa! Enllestiu! Que tinc afany de sentir-los llamegar. Altre cop el cel te triomfa, Satanàs, del teu engany. I fins entre les tenebres has de veure't humiliat. Oi que m'hi semblo? I feu com qui dorm. Però sobretot que no se'ls vegi la cara. I qui li dic que el demana? Digue-li que hi ha aquell amic seu que li va matar el llop avui fa un any. Vaig tot seguit. Que l'hora del terme avança i se'n podria escapar. Un terme! I home, el terme d'aquell deute d'avui fa un any. Un deute! Perquè jo no sóc exercet. Ni ho he estat, ni ho seré mai. És un pa cara de digui, si conec que ja fa un any. La barba blanca, la samarra fosca... El Déu de barba és llarga! Ullerà d'arròs. Ai, no sé, per què et dius aquestes coses? Ja està tot arreglat, pare! Gràcies, Déu meu! I en el lloguer, que no li diu res! Vine als meus braços, de bona gana que et sé. Tinc el gust de presentar-te a la meva promesa. Bons amics meus, el bon Rabadà m'ha salvat. De noies fines i maques tenien en aquest món, però no n'hi ha tan bonica com la teva Isabeló. Bella tan ensucrada i amb aquest parlar tan dolç, venen ganes d'ésser mosca per tastar tant de dolçor. En arribar cals banyetes ens van rebre irritats. Ens van dir que a casa nostra no podien aparcar, que els carrers, racons i places tot està pintat de blau. Fins i tot alguien ens quedava a pagar el cap del Nadal. Déu no ens deixarà, per molt que posi a prova la nostra fortalesa. Ja, Per l'amor de Déu, si ens volguéssiu donar acolliment per aquesta nit, aneu-vos-au. no goso dir-vos-ho, esposa meva, més sols ens queda un recurs. En vinguent, fora muralla, he vist una cova que serveix als pastors per guardar els ramats. Per la nostra redempció ha nascut a l'establia. Glòria a l'infant de Maria, que ens portarà a la salvació.